Perquè ens volem aquí a tots i a totes. Som molts, però tenim tot el dispositiu a punt. Encara que faci mal temps, avui tenim una rialla per a vosaltres. Encara que avui el temps no sigui li doni, estem tots a punt perquè avui sigui un dia excepcional, un dia extraordinari, un dia diferent. El dia d'esport i natura a la comarca de la Garrotxa, del Pasco, Ripollès i Osona. Sona continuament el dispositiu.